no sé pas què fer. Que sí que m'esteu sentint els del canal de Twitch, benvinguts al canal de Twitch. Vale, en principi estem on ara? Ara, el Twitch de la web. Bé, estem tots. Estem aquí al Twitch de la West. Hola, companys. Tornem a estar aquí, els dos. Vale? I avui estem aquí perquè hem vingut en el casal a intentar fer la croqueta de l'estiu. Mare de Déu, jo ja estic suant només en pensar-ho. La croqueta de l'estiu. Vale? En Sergi va començar amb la croqueta del Twitch. Tot s'ha de dir, culpa de l'herrera. I mireu en el que s'ha convertit, això. Mireu en el que s'ha convertit, vale? El campus de la UES, amb tots els nens i nenes, monitors, vale? I avui intentarem fer una croqueta multitudinària. Vale? Intentarem, a veure com ho fem això, perquè encara no sé com ho farem això amb tanta gent. I ara intentarem fer que en Sergi ens faci una croqueta per demostrar als nens aviam com es fa la croqueta i després en fem una de general tots. Va, doncs anem cap allà. Jo vaig. Podeu anar saludant, eh? Podeu saludar, esteu sortint en directe ara, eh? Aquí tenim els entrenadors, monitors del campus. Allà tenim el director, en Josep, el director del campus. Vale? Aquí tenim tots els entrenadors i aquí tenim el nostre company, més enrere. Tenim el nostre company, en Sergi, que ve d'uniforme. En Sergi ens ha anat a buscar un artilugi, veurem per què serveix això. Aviam. Vale, vale. Sí?
Aquí s'estan preparant per fer la croqueta i aquí venim tots els nens. Ara en Sergi, que s'amaga aquí darrere. Aquí veiem com tots estem fent la croqueta, eh? Inclús el director del casal, tots fem la croqueta. I aquí veiem com han fet aquesta croqueta, de moment, els monitors. Ara intentarem que tots els nens facin la croqueta, eh? Aquí els veiem tots. Més de 60, aproximadament uns 70, 70 nens. Aquí ja anem, els més petitonets, que ja corren tots per poder fer la croqueta. Anem, ara és coordinar tot això. Sergi. Heu vist, doncs ara intentarem un. Està bé, està bé, està bé. Té una croqueta multitudinària amb tots els nanos del campus de la UES i a partir d'aquí el repte de l'estiu. Quan ja ho deixem sense etiqueta en la Unió Esportiva Sarrià, la croqueta que el tirem penjant, que al final podem decidir quina és la millor croqueta de l'estiu, no? Perfecte, Sergi. Mireu, mireu, aquí... aquí és... així és o...? Perquè haureu de fer la... vale. Aquí ens estem preparant, per fer la croqueta. Cap allà. Aquí veiem com ens estem organitzant. Els monitors, que han sigut els primers, ahir. I ara, mica en mica, ens anirem preparant, perquè començarem d'aquí cap allà. Veieu el nostre company en Sergi, que és el director d'orquestra, per fer aquesta croqueta multitudinària. Falsa croqueta, hem tirat enrere. Allà n'hi havia que teníem més ganes de fer la croqueta. Stop. Haurem de... hem de començar per aquí. Atenció, atenció, la croqueta multitudinària, eh? Atenció, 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 eh? Atenció, la croqueta... aquí a l'estop no ha arribat. Aquí tothom està encara fent la croqueta. Aquí ja n'hi ha que s'han aixecat. Ja ho heu vist. Tots cridant a en Sergi, que és el nostre home croqueta, eh? Tot això ve d'aquell desig o desafiu que li va fer en David Herrera a en Sergi per al nombre de seguidors. I ara tenim... va, qui vol vindre a parlar? Hola, com te dius? Com te dius? Me dic Martí i avui hem fet la croqueta. Heu fet la croqueta, us ha agradat fer la croqueta? Molt bé. Aneu dient, abans de parlar digueu el nom, perquè la gent sàpiga com... Només maneja, que si voleu fer la croqueta, només per obrir-vos el cap,
menjar-vos i treure's un home, saps? No em dic Arcadi i només us dic que si no fa la croqueta us prepareu a sopa. Molt bé. Em dic José Antonio i la seva porta. Asier, va, digue-li a la gent que tots facin una croqueta aquest estiu, aviam si la fan millor. Teniu que fer una croqueta, eh? Si no, us ho porteu. Digues el nom. En José Antonio m'ha trencat el peu. Ja m'ho dic, Milan. Molt bé. I tenim a fer les croquetes si no es maten. Jo dic que a mi m'agrada més menjar-les, però bueno. Molt bé. Molt bé. Molt bé. Bueno. I anem, veiem pues, aquí a tots els nens del casal, que evidentment a l'hora que estem, no, Sergi, ja tots acaben i n'hi ha que se'n van a dinar a casa, n'hi ha que es queden a dinar aquí, però hem aprofitat aquest dia, suposo que content, no? Sí. Espera, que donem la volta a la càmera. Sortim els dos aquí, Jordi. Ei, bueno, suat, cansat, després de fer tant exercici físic, però bueno, vaya manera d'acabar avui al casal, no? Sí. Amb una croqueta multitudinària, que recordeu que és el repte d'aquest estiu, eh? Pengeu a xarxes socials, etiquetant la Unió Esportiva Sarrià, i anirem compartint totes les croquetes. Totes aquestes croquetes que ens aneu passant durant aquest estiu, que pugueu fer a la platja, a la piscina, al pati de casa, a un menjador, a on vulgueu, croqueta que feu, croqueta que penjarem i que, a més, entrarà dintre d'aquest concurs. Després ja veurem què fem de premi, no? Ens buscarem un premi, no?, per la millor croqueta. L'important és passar una bona estona. Oh, el premi que... no premi, jo crec que la gent ho ha de penjar. Ho ha de penjar i ens ho ja hem de passar. Ens ho hem de passar bé. Etiquetant Unió Esportiva Sarrià, si voleu etiquetar-me a mi també, Sergi Torrentau, Jordi Paretes, i anirem etiquetant totes les estones i les anirem guardant i al final també farem un resum de totes les croquetes de l'estiu, no? Sí, sí, sí. Quan comencem, també recordar que ara el Twitch el tenim en stand-by perquè estem de vacances i que el anem iniciant a mesura que anem tinguent coses, però que recordar que a principi de temporada ja ens tirem de la moto, farem una presentació del primer, de l'equip de Primera Nacional quan comenci la pretemporada i allà estarem fent un programa especial només per presentar tots els jugadors. Espero venir en forma i no lesionar-me fent croquetes aquest estiu, eh? Esperem que sí, esperem que sí. I aquí, doncs, Sergi, tornem a veure tots els nens del casal com ja ara van abandonant les instal·lacions perquè s'acaba la part de matins, eh? Però després a la tarda, ara estan preparant també a dalt a la zona de bar per dinar i a la tarda... pues hi tornaran a fer aquest casal, un casal que té activitats a fora, aquest dematí han anat a la piscina, l'altre dia vam veure un joc molt divertit que a través de... se'n anaven al mercat de Sarrià i a través d'un llapis anaven canviant les coses fins que van aconseguir un pollastre alà. Hòstia, o sigui, Déu-n'hi-do, eh? Déu-n'hi-do, un joc xulo, un joc divertit, per interactuar amb el comerç de proximitat, amb el mercat. També van anar a part de les botigues de mercat al comerç que hi havia aquí al barri de Sarrià de Baix. Eh? Vull dir que molt divertit i moltes accions xules en aquest casal, que a part de handball també fa moltes altres coses. Estaven a les zones verdes, fent handball herba, futbito amb l'herba... Bueno, moltes coses que mica en mica... aquests nois estan fent. I avui tocava doncs, aquesta aportació des del canal de Twitch i fent aquesta aposta del canal de Twitch de la croqueta i connectar-nos pues, perquè la gent del món, del planeta Terra, sàpiga que, podem... no, sàpiga que hem fet doncs, aquesta croqueta multitudinària. I és l'aportació també, jo crec, del canal de Twitch de la Unió Esportiva Sarrià en aquest fantàstic casal d'estiu de tota aquesta mainada que al final és el futur del club. Mira, ens demanen pizza al canto de premi. Ens comprometem a que hi hagi pizza de premi, Sergi. Ja es compromet aquí. De moment guanyo jo, eh? Sí. Ho sapigueu. De moment la guanya en Sergi, eh? De moment de pizza en Sergi. Ja tinc pizza, tu. Que hem d'estar a tope i fer croquetes perquè així li trobem la pizza a en Sergi, que de moment és el que la guanya. No sé si tenim en Josep per aquí. Està ja...
i aviam si podem parlar una mica més. Anem a veure en Josep, si ens vol dir alguna coseta. Sí, que... Que ens faci... que ens digui alguna cosa. Anem a l'atacar. Tu li fas un parell de preguntes, Sergi, i jo us gravo, què et sembla? Sí, com vulguis. Sí? O al revés. Com vulguis. El que li vagi bé a vostè. Parlarem amb en Josep, aviam com va aquest casal i... Ja que estem en directe... Bé, va, ja aguanto jo. Josep? Va. Ha fet la teva aportació, Jordi, perquè jo ja l'he fet la meva. Vale. Estem en directe amb en Josep, com dèiem, el... No te'n vaig gaire lluny, Sergi, que si no, no ens ho sentirem. No estic a la boca. Vale. Amb en Josep, que és el director del casal, i dèiem que avui, aproximadament, al voltant de 70 persones, de 70 nens i nenes, en el casal, com està funcionant aquest casal? Avui, molt bé, avui són 68 aquesta setmana, i bé, la veritat és que no ens contem, no ens contem, no ens contem amb el treball dels monitors i dels entrenadors, perquè ens estan acompanyant, ens estan fent visita a la mainada, i ens contem amb la participació. I dèiem que a part d'handbol, que és el principal objectiu de, també del casal, fan moltes altres activitats per divertir-se. Una de molt destacada la setmana passada, que van canviar, diria, un llapis o no, aprofitant el mercat. Van anar al mercat i començant amb un llapis a veure què aconseguíem i ens van aconseguir un pollastre, van aconseguir coses diverses, que després entre ells es van aconseguir. També és una bona manera, no?, de donar a conèixer moltes activitats que es fan al poble, com és el mercat, com és el comerç que hi ha, no?, des del casal potenciat amb el professor. Sí, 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 sí. Ens coneguin l'entorn, no?, l'estat, la zona de la piscina, farem excursions, demà anirem a jugar al camp de futbol a la gespa, la idea és obrir la mainada al poble i també obrir l'handbol, perquè fer handbol en llocs que potser no són tan habituals, no? I ara que també es pot fer handbol a moltes bandes. Doncs això són... encara hi sou a temps, eh? Si algú vol apuntar a l'última hora, encara tenim... Li farem algun lloc. Li farem un lloc i pot apuntar-se, recordeu, fins a finals de juliol, que tindrem al campus de la Unió Esportiva Sarrià obert. Moltes gràcies, Josep, per estar... Jo volia fer una pregunta amb en Josep, però sí, després de fer la croqueta se'l veu molt cansat, eh? Estàs en baixa forma. Bueno, la veritat és que sí, que la croqueta té la seva dificultat. No sé als Jocs Olímpics quina dificultat posaria, però la seva dificultat. Si la vols fer, ben fet, amb les puntes estirades, amb el cap ben alt, somrient, clar, no és fàcil. I des d'aquí, desitgem que tothom aquest estiu, que estigui de vacances, estigui on estigui, ens faci una croqueta i ens l'enviï. I aviam què és això. Ja hem dit que de premi, a la millor croqueta s'emportarà una pizza. Sí, que ja ho sé. Doncs moltes gràcies, Josep. Doncs res. Va. Doncs ja... Crec que ens toca... Esperes que estic aquí, després de... No, no, ja no tenim... fa falta. Doncs aquí ja ho veieu, eh? Hem pogut fer... I aquí teniu els nens que estan esperant perquè ara arribarà el dinar i que puguin dinar. Doncs Sergi, sense massa res més, no? Doncs res. Ha sigut un programa exprés. Programa exprés al mig de l'estiu. De 18-20 minuts i només per agrair a aquests espectadors que us heu pogut connectar a última hora perquè no l'havíem ni avisat i tindre uns espectadors molt agraïts de que hàgiu estat en directe aquí veient la croqueta multitudinària. Doncs aquí estem. Vinga, va. Bon estiu. Bon estiu, ja gaudir-ho.